His name is Patawan. Patawan? His name? Mm-hmm. Patawan? Yeah. Many, many Patawan. Yeah. Yes. Bueno, estic a Itàlia amb l'Oil, estem aquí passant el diumenge, estem visitant els 26 temples d'aquesta ciutat i bueno, mireu quants peixos que hi ha aquí al riu, la gent els hi dona de menjar, mireu quants peixos, està ple de peixos, la gent els hi dona de menjar. I bueno, però la quantitat que hi ha aquí de peixos menjant és increïble.